Jo presento una experiència de geometria amb bombolles de sabó. A vegades sembla que són dues realitats ben estranyes, la geometria, una part de les matemàtiques, una cosa que viu a les pissarres, a les escoles, etc. I el sabó, una cosa ben quotidiana que viu a casa nostra, que cada dia la remenem. Què té a veure una cosa amb l'altra? Doncs realment té a veure el fet que les matemàtiques en general i la geometria en particular són l'instrument més formidable que ha inventat l'ésser humà per interpretar el món que ens envolta. Llavors volem posar de manifest això interpretant a través de la geometria, a través d'idees geomètriques, el comportament del sabó. Aquesta és la idea bàsica del que estem fent amb aquest conjunt d'experiències. Bàsicament, partim d'un model, d'una idea matemàtica, que és que les bombolles de sabó sempre formen la mínima superfície possible. De manera que si jo li dic que el sabó que passi per aquesta recta, per aquesta i per una suposada recta que fos aquí, formaria com una bombolla, com una gran carpa, però tal que la superfície total seria la menor possible. A partir d'aquest model matemàtic, el que fem en les nostres activitats és fer un cicle del següent tipus. Primer, conjecturem què passarà si obliguem que el sabó passi per algun lloc, per alguna estructura determinada. Comencem a pensar, què passarà? Els alumnes o el públic vota, jo penso que donarà això, jo penso que donarà això altre. Després, hem conjecturat, després el que fem és provar, experimentem. Li preguntem al sabó què passa, posem sabó a l'estructura aquella, ho traiem i normalment el sabó ens sorprèn. És a dir, teníem el nostre model matemàtic, fem la conjectura, experimentem i tenim una sorpresa. És que ha fallat el model, o potser ha fallat la nostra interpretació del model. A partir d'aquí, nosaltres diem, bé, on hem fallat, com ho podem interpretar? Refinem la interpretació i tornem a fer el mateix. Proveïm una altra estructura, diguem, a veure què passarà amb aquesta estructura, tornem a conjecturar, tornem a experimentar i tornem a aprendre coses de la realitat. I així ho anem fent. De fet, se dona un missatge explícit, que és treballar amb angles, amb arestes, cares, és a dir, aquest vocabulari geomètric, és a dir, veure les propietats geomètriques, això és explícit. I després es dona també un missatge implícit, per exemple, tot aquest procés de model, conjectura, experimentació, interpretació, millora, per tant, del model, i així successivament. I, si em permeteu, encara es dona un tercer tipus de missatge, a part de l'explícit i l'implícit, que és missatge emocional. Ens divertim fent bombolles, i en el fons te'n dones compte que aquelles figures boniques amb les que tantes vegades hem jugat, doncs ens continuen proporcionant plaer, continuen divertint-nos amb elles. I a més de divertir-nos, veiem que fem matemàtiques i que les matemàtiques, per tant, estan tan properes a la nostra vida quotidiana. Sobre la valoració que fan els estudiants, o les reaccions dels estudiants en aquesta aventura entre la geometria i el sabó, és curiós. A veure, a vegades un pot pensar que és una activitat per nens molt petitons. Clar, això de jugar amb bombolles de sabó. I no és així. És a dir, és una activitat per noies i nois del segon cicle d'ESO, batxillerat i fins i tot universitat. És a dir, amb tot aquí hi ha molt de contingut matemàtic, si es vol. La reacció respon una mica a això. A vegades, quan ho fas, per exemple, a ESO, sobretot al primer cicle, pensen que és una cosa per petits, i diuen, per nens petits, no ve d'aquí. Després, al cap de 10 minuts d'estar-ho fent, se'n donen compte que no, que allò és per nanos molt grans. A batxillerat aquest procés ja no es dona tant, però jo el que haig de dir és que és molt més difícil fer bombolles de sabó i treure'ls-hi contingut, etc., per nens petitons, que per nois i noies de la universitat o del batxillerat, per posar un exemple més. Els nens petits són molt més exigents, no pots treballar tant amb les idees matemàtiques, és evident, i realment diguem que consumeixen molts estímuls. En canvi, a batxillerat pots aprofundir més en les idees que hi ha allà darrere i potser s'assaboreix d'una altra manera tota l'activitat. Per tant, les reaccions són diverses. Però moltes vegades la primera reacció és aquella de dir això és per a criatures. Però no m'he trobat mai, ho he fet centenars de vegades, que al final no se'n donin compte, molt abans del final fins i tot, que allà hi ha molt de contingut matemàtic. Jo crec que aquesta és l'aventura, donar-se en compte que la quotidianitat està plena de matemàtiques, encara que ens sembli trivial i transparent.